que demanaríem a les companyes de l'assemblea si, si volen compartir la valoració que vam fer l'altre dia molt ràpidament, que és una valoració que no és de l'algun municipal, sinó que és de la totalitat de l'assemblea local, i que veureu que va molt en aquesta línia, és tot dit. Sí. Per fer un resum, sí, del que des de l'assemblea també vam fer la nostra pròpia valoració de com havia anat aquest any i comentar-vos els aspectes principals, no, d'aquesta valoració. En primer lloc, vam valorar que després d'haver passat aquest primer any a l'Ajuntament, el discurs de la CUP s'ha eixamplat i s'ha concretat molt. Hem pogut aprofundir i desenvolupar un argumentari coherent a partir de la necessitat d'afrontar la realitat de la ciutat i actuar en múltiples àmbits i que molts d'ells, no, prèviament encara no coneixíem. I aquesta feina, no, s'ha visualitzat molt en totes les mocions i la seva defensa que hem fet d'elles en els plenaris, eixamplant, no, i demostrant una gran plataforma argumental que hem pogut desenvolupar, però aquesta part de la feina no s'acaba en els plenaris, sinó que el treball institucional tenim molt clar, com ara deia la Laia, no, que no serveix de res si no surt de la pròpia institució. Pues en la mateixa línia també vam valorar que hem de tenir clar que, malgrat tota la intensa, com acabem de veure, activitat de la CUP a nivell municipal, des de les institucions, com bé deies, Laia, no es fa cap revolució. Cal incorporar més persones al nostre projecte amb més compromís i constància, convidant a la participació quotidiana en comptes de la col·laboració esporàdica. La nostra activitat és el nostre altaveu polític i ens ha de servir per incorporar gent diversa i contribuir a canviar les coses des de la base. Per altra banda, també valoràvem que no ens podem conformar, no, en estar criticant constantment aquelles característiques que sembla que ja formin part de les institucions, com en els temes de corrupció, no, perquè moltes vegades es diu com que som el barofet rondinaire, no, dins de les institucions, i quedar-nos en aquest pla seria quedar-nos en un segon pla del que nosaltres volem, no? I pensem que des de l'Assemblea valoràvem que en aquest any hem pogut anar més enllà i hem pogut aconseguir que fer de l'Ajuntament, no, un camp de batalla a partir del que nosaltres podem fer. Bueno, i a més, doncs, no deixar de fer d'altaveu de tots els moviments socials en els que participem, no? Tant com la gent de l'Assemblea, com gent que està molt propera a nosaltres, i a totes les lluites locals. Però a més, no només fer d'altaveu, sinó ajudar-les o contribuir a que aquestes lluites locals, doncs, creixin i es vegin fent més grans. I acaben sent, doncs, un catalitzador social i polític responsable, però sense la voluntat de suplantar ningú. Llavors, en aquest sentit, ens hem d'anar preguntant contínuament, doncs, si ho estem fent, si estem seguint amb aquest objectiu i si estem jugant aquest rol de catalitzador de les lluites o només estem fent únicament de portaveu. I en aquesta mateixa línia és molt important també que reconeguem la pluralitat i la diversitat de tots els moviments socials amb els que treballem dia a dia, i respectar totalment la seva autonomia, no? És a dir, no anem a jugar a la política d'adhesions, no? I d'utilitzar aquests moviments socials, sinó que el que anem a fer, no, és respectar la seva pròpia autonomia per compartir i per desenvolupar, no, també la nostra línia. La nostra funció és sembrar llavors, enfortir nous subjectes polítics amb capacitat d'incidència real, però la collita no és pròpia nostra. No serem els beneficiaris directes, perquè no es tracta d'esmerçar un esforç per treure'n un profit. Cal incidir en impulsar processos d'autoorganització. Per exemple, el cas de la tabacalera, no? Que va ser com posar una miqueta la llavoreta i cada vegada es va fer molt més bé. Suposo que molts de vosaltres ja coneixeu el projecte que s'està tirant endavant amb el tema de la tabacalera. Aquest és un objectiu ambiciós, tenint en compte que Tarragona és un escenari rònic, però que tot i així, doncs, es pot capgirar. També vam valorar que cal que generem estructures comunicatives per tal de fer arribar el missatge de la CUP a tothom, és a dir, anar més enllà del que surt en els mitjans, que és res o quasi res, a fugir també d'un autotriomfalisme i un autobombo i poder fer arribar el nostre missatge, el que s'està dient avui aquí, el que es va dir al ple i tot el treball que fem dia a dia, perquè tothom el pugui conèixer, tothom el pugui debatre i tothom pugui participar, no, en espais com el que estem fent avui.
Bueno, per acabar, doncs hem de ser positius, acollir bé les crítiques, engrescar la gent, superar l'improvisació, fomentar que es formulin propostes de cara al segon any de mandat i fixar col·lectivament els objectius com a mínim a curt termini.